En el vídeo d'avui tenim la segona part de tot el que tinc de l'any xinès, de Lego. Bàsicament tenia la polybag aquesta, la referència 40.605, i he muntat allò, estarà en un altre vídeo. I també aquí tenim la mascota, no li he volgut posar nom, algun dia ja el pensaré, però bueno, aquest no és el cas. El cas és que tenim el conill 40.575, també Lego regalava no fa gaire, amb compres superiors a 85 euros, si no recordo malament. I bueno, anem a fer la review del que ve ser aquest pack. Veiem que té, bueno, és una miqueta mòbil, les orelles, no sé si el cap també se li mourà, estaria xulo poder-lo orientar. I ens porta un sobre, que es veu que li podem posar diners bueno, treure diners estaria bé. Si ens regalessin diners, home, doncs benvinguts siguin. Però bueno, suposo que també hi pot caure una carta, o sí, dineros. Al final se solen regalar dineros, vaja. Anem a obrir-lo, doncs. He fet aquí ja el tallet perquè fos més fàcil en el vídeo, però no l'he obert, no he volgut mirar què hi ha dins. Així la review, doncs, és... bé, a mi també m'agrada poder reaccionar al moment. Sense més dilatació, anem a obrir la caixa. Epa, i cau... Què ha caigut? És dorat, eh? Ui, té relleu. 2023... Això és el sobre. Ah, això és el sobre. Oh! Bon dia. No hi cap gran cosa, però està molt xulo, eh? Mira això dorat. Que en càmera no s'aprecia, però... Jolín. Bueno, mira, doncs ho deixarem aquí, juntament amb la mascota. T'aguantes, sisplau? Gràcies. Vale. I què més tenim? Tenim peces, tenim més peces, tenim encara més peces, que això té pinta que és la base i el cos del conill, i, òbviament, les instruccions. Estupendo. Aviam. Això és algo que vaig descobrir fa poc. Mireu. Quan tu acabes les construccions, el punt està al final, però quan estàs pel començament, o quan estàs pel mig, és a dir, a mesura que vas avançant, el punt, doncs també va avançant. Això, punt positiu, Lego. M'agrada. Bé, m'he organitzat una miqueta millor. Tenim aquí la caixa les peces més petites. En aquí vindrien a ser les mitjanes, tot i que... Bé, no, potser aquestes són les petites i aquelles les mitjanes, no sé. Lego a vegades doncs organitza una miqueta a la seva manera. I en aquí tenim les grans, que les obriré. Per cert, no sé si ho he dit, he organitzat més la taula, ho he ficat el que ve ser la decoració aquí a la dreta. Muntaré aquí em posaré les instruccions, o aquí, no ho sé. La cosa és que veieu el timelapse. Obrirem això, ho abocarem aquí sobre la taula. Aquestes són les grans, o sigui, no importa tant al cap i a la fi. Perfecte, això va a la bessura. I, doncs bé, sense més dilatació, obrirem la primera pàgina i a partir d'ara veureu un speed build, o no sé com dir-li, sempre li dic speed build, de la construcció del conill. Així que fins ara.
Doncs aquí tenim el conill de l'any lunar. Una construcció molt detallada. Està xulo. A veure, mou el cap i mou les orelles. Poquito más. Però bueno, farà joc amb tot això d'aquí, la veritat. He tardat uns 20 minutets, potser, en construir-la. He anat ràpid, la veritat. M'agrada muntar ràpid. Però bueno, poquito más. Molt xulo. Se'n va cap a la col·lecció, directament. Farem així i farem... Pimba, aquí mateix. Ja n'hi buscaré un altre lloc millor, dins del que ve ser tot el Lego.